Soc Rosa Brugat, he nascut a la Jonquera i ara vinc a Girona i treballo a Girona en el Parc Tecnològic i també tinc un petit estudi a casa. Els meus interessos en quant a l'art són arribar a la gent. Faig moltes vegades una obra de caire irònic social i no pretenc canviar el món, sinó simplement contribuir amb alguna cosa, doncs em donaré per satisfeta.